dic Toni Martínez, vaig estudiar Ciències Químiques i treballo actualment a l'Ajuntament de l'Hospitalet com a tècnica de Medi Ambient. El programa Inspira em va cridar l'atenció la possibilitat de que dones de fora del món educatiu poguessin entrar en una classe de primària a explicar la seva experiència. El programa Inspira STEAM jo l'explicaria com l'oportunitat que tenen dones adultes d'explicar a nenes i joves que la ciència també està feta per a elles. Jo definiria el programa Inspira STEAM amb tres paraules que serien igualtat, justícia social i ciència-tecnologia. Soc mentora. Soy mentora.